No t'he dut flors, Antonio. T'he portat un silenci amorós per no interrompre el teu íntim diàleg amb la mort, que fa tants anys que dura. Compartir-te ha estat deturat el temps per retrobar-me, més ingenu que mai i amb un sanglot a flor de pell com una criatura. No t'he dut res, ¿Qué Antonio. Somos? Centauros ágiles en la oscuridad, en busca de horizontes, en camino siempre, o tal vez árboles plantados en la corteza de otros árboles de ayer que expresan la quietud del nuevo vivir estático. Inútilmente nos buscaremos. Hay que perderse en la noche infinita para conocer qué somos y qué mano nos gobierna los actos. Y en vano será construir brillantes proyectos y unir palabras atrevidas, buscándonos en cada cosa. Toni Vidal, que dic, escolta això. Menorca en el record em meravella com quan la vaig conèixer i la Lucien i tu me'n vau cantar les excel·lències. Talaiots i navetes m'acompanyen i tanco els ulls per rebre el plogim d'or de les tardes lentíssimes i clares que van passar descobrint belles cales i collint macs d'insòlita bellesa. Toni Vidal, el foi que mam no em deixa, li ensenyo noms de pobles i de llocs i els repeteix com una lletania.